Sí. En relació a la moció de suport al manifest a Rodalies, el grup municipal de la CUP Poble Actiu votem a favor de la moció. També voldríem presentar una esmena in voce per demanar que la moció incorpori l'adopció d'un tercer acord. Aquest acord literalment diria: donar suport a les mobilitzacions veïnals en defensa d'un transport públic digne i de qualitat, accessible per a tothom. I si s'acceptés... Sí? Un problema? Suposo que a tots els que signants ens dona igual, no hi ha cap problema, però el problema és que estem donant suport a un manifest ja preexistent amb altres ajuntaments. Suposo que aquest és el problema. Jo per mi donar suport al transport públic no tinc cap inconvenient, però clar, estem modificant el manifest que no és només de la ciutat de l'Hospitalet. Estem votant una moció a l'Hospitalet que inclou, en un punt, inclou el manifest, i estem intentant afegir un acord més. No estem modificant el manifest i aquest manifest la nostra esmena no es votarà en cap altra ciutat. Vull dir que simplement és afegir un acord. Si estem d'acord, doncs... Que no té més. Pots repetir, sisplau? Sí. Seria donar suport a les mobilitzacions veïnals en defensa d'un transport públic digne i de qualitat, accessible per a tothom. Jo, si em perdona, alcaldessa, jo no tinc cap inconvenient, però és que estem aprovant una moció que es titula Moció de suport al manifest Ara Rodalies. Que podem fer un manifest a favor del transport públic, que jo no tinc cap inconvenient, però ara, en aquest moment, estem votant una moció de suport al manifest Ara Rodalies que està signat per 3 ajuntaments. Sí, a veure, aquest és un manifest que més enllà de que avui el portem a aprovació, s'ha aprovat per part de l'Ajuntament de Sant Feliu, de Montcada, de l'Ajuntament... En aquest cas, entenc que s'aprovarà per part de l'Ajuntament d'Hospitalet, l'àrea metropolitana, demà passat a la Diputació de Barcelona, i es dona suport a un manifest que podia ser aquest o podia ser un altre. Evidentment, a mi el que acaba de dir el regidor, el text en si mateix, en fi, jo no tinc cap inconvenient, però és cert que formalment hem aprovat el mateix text a totes les institucions. Possiblement, si ho haguéssim parlat amb una mica més de temps o s'hagués plantejat aquesta esmena, potser ens hagués donat temps a tots a pensar-ho i a reflexionar-ho. Entenc que no tothom està d'acord que s'afegeixi. A veure, no obrim el de... Sí, a veure... Nosaltres entenem que per defensar Rodalies caldrà la mobilització veïnal i com a tal demanem que el ple aprovi dins d'aquesta moció el suport a aquesta mobilització veïnal que caldrà per defensar les Rodalies. I si no s'accepta... A ver, en cuanto a la moción de Rodalías, uno, pues no aceptamos esta enmienda porque entendemos que, como ya se ha dicho antes, es un manifiesto conjunto, intervienen más actores y sobre todo a nivel de partido, pues apoyar movilizaciones vecinales antes de que se produzcan, pues también me parece un poco prematuro. Las movilizaciones, en todo caso, si son justas y se adecúan, pues se apoyarán en el momento en el que sean necesarios, ¿no? Pero no antes. Sobre todo si son como las del barrio de Gracia o como son similares, pues estas no estamos dispuestos a apoyarlas.